El passat dissabte, la comissió de la Falla, El Pla, va continuar el cicle de presentacions falleres de la nostra ciutat, encetat per la Falla Parc Salvador Castell, amb la presentació de les falleres majors i presidents, així com totes els fallers i falleres que formen part de la comissió per a l'any 2020. L'acte va reunir al món faller algemesinenc representat per les diferents comissions falleres de la ciutat, així com per les falleres majors d'Algemesí, Inés Puigbert i Irene Espíritu Santo. Les presentadores de l'acte infantil foren les encarregades d'obrir la presentació i cridar al primer en pujar a l'escenari, l'estàndard de la Falla que encapçalarà a partir d'ara els diferents actes organitzats per la nova comissió i en els que tinga representació. Així començava la presentació de la comissió infantil, encara que es va demanar primer la presència del president de la Falla, Pepe Martínez Aliaga. Amb el màxim representant a l'escenari era el torn de rebre al president infantil, que representarà tots els xiquets d'esta comissió durant l'exercici faller. Així, Álvaro Camacho va creuar la passarel·la, molt content del càrrec que assumeix. El president infantil de la Falla El Pla 2020, xiquet Álvaro Camacho i català. Amb ella a l'escenari era el moment de presentar a la fallera major infantil d'esta comissió. La xiqueta Clàudia García puja a l'escenari molt emocionada i acompanyada dels aplaudiments de tots els presents. El moment en què la seva tia li va passar la banda va ser un dels més emotius de la nit. Per a rebre a la nostra fallera major infantil de la Falla El Pla per a l'exercici faller 2019-2020, xiqueta Clàudia García Gallego. Soñar, no dejes de soñar.
ocasió el nostre president li imposarà la banda a Clàudia, que l'acredita com a fallera major infantil. Desventant els nostres cors, València meu, en la senda de les flors i a l'estiu. Ja proclamada fallera major infantil de la Falla el Pla per al 2020, Clàudia Chuntà el baró reveren a tots els fallerets i falleretes que formen part de l'acord d'honor. Thank you.
serà el moment dels records, amb el lliurament de quadres per a donar pas a la presentació de la comissió major, que va començar amb el canvi de presentadores. De nou es crida al president Pepe Martínez a l'escenari per rebre a la màxima representant de la Falla el Pla. Ella és Ainhoa Sáez, que ja és la fallera major per a l'any 2020 d'esta comissió. Senyores i senyors, rebem amb tots els honors a la fallera major de la Falla el Pla per a l'exercici 2019-2020. Senyoreta Ainhoa Sáez i Portas. Y saber sentirlo, pero ahora no renuncia. Bésame lento, amor, tengo tu corazón, el mío en tus manos ya está. La banda per acreditar-la va arribar a l'escenari de la mà de la seva cosina Patricia Sáez. President li imposarà la banda Ainhoa, que l'acredita com a fallera major. Desventant els nostres cors, València riu. En la senda de les flors, hi ha bel estiu. Crego el carrer, la cicalla, a més dos representants, era el moment de rebre un a un a tots els fallers d'esta comissió de la nostra ciutat. Thank you.
Amb la presentació de tots els membres de la comissió sols quedava el quadre final compartit per totes les falleres, així com per la fallera major i la fallera major infantil del 2020. Mm-hmm.